extreure una sèrie de característiques de totes aquestes imatges. Aquestes poden ser textuals, com les que hem descrit anteriorment, o bé visuals, que poden estar basades en criteris com de color, forma, textura i altres. De manera que un cop hem extret aquestes característiques, que la principal avantatge dels descriptors visuals és que s'extreuen de forma automatitzada, el que necessitem és una mesura de semblança donat un descriptor de la query i un descriptor d'una imatge target. Bé, dir que aquest projecte, darrere d'aquest projecte, hi ha empreses tan importants com poden ser la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i Mediapro, que formen part del projecte que s'anomena Zenit i 3Media. D'altra banda, també he format part d'un grup de treball, que és el grup de processament d'imatge, en el qual hem treballat en un entorn de programació que s'anomena Image Plus, on treballem amb llenguatge C++ i hem implementat eines com poden ser iteradors, descriptors col·laboratius i d'altres. També dir que aquesta mateixa gent que està interessada en la cerca a nivell d'imatge també estan interessats en que puguem fer la cerca mitjançant una part de la imatge i no tenint en compte tota la imatge en global. Per tant, tenim el cas de la query que teníem abans a nivell d'imatge i pot ser que el que ens interessi és únicament extreure les característiques, els descriptors, d'una certa part d'aquesta imatge. Cal remarcar que tots els descriptors que us presentaré a continuació ja han estat implementats també a nivell de regió, tot i que aquest projecte se centrarà en el nivell d'imatge. D'acord? I que també s'ha implementat un descriptor específic pel cas de regió que consisteix en analitzar el contorn d'aquesta regió. Primer, presentar quina serà la seqüència d'aquesta presentació. Donaré a conèixer un subconjunt dels descriptors visuals que hem implementat, els quals hem considerat adient per tractar el cas d'imatge. A continuació, el que pretenem és presentar un mètode de fusió que el que permeti és millorar els resultats que s'obtenen de cadascun d'ells. Presentarem quina interfície gràfica ha estat utilitzada per visualitzar els resultats, la qual ha estat desenvolupada no per part meva, sinó pel grup de treball del qual formo part. I finalment presentarem quins resultats s'han obtingut, quines conclusions en podem extreure i quines línies de treball tenim. Bé, comencem pel descriptor Dominant Color. Què és el que ens motiva aquest descriptor? Bé, aquí veiem dues imatges i veiem que tenen uns colors representatius que coincideixen tant en una com en l'altra. Si ens hi fixem, predominen colors com els verds, els taronges, els vermells, el groc. Per tant, una primera idea de trobar dues imatges semblants podria estar basada en colors representatius de la imatge. Bé, donada una imatge, per tant, el que fem és extreure'n una paleta de colors, concretament una paleta de 8 colors, ja que és el nombre que ens recomana l'estàndard MPEG-7 en la qual ens hem basat en tot el projecte. En aquesta paleta veiem que cadascun dels colors ve representat per una amplada que representa quin percentatge té assignats en els colors de la imatge. Per tant, tenim un conjunt de colors dominants i amb els seus percentatges corresponents. De manera que si representéssim aquesta mateixa imatge amb aquesta paleta d'únicament 8 colors, el que veiem és que no tenim una pèrdua significativa semànticament, és a dir, que ens poden ser útils únicament 8 colors per trobar imatges semblants a aquesta. Pel que fa als processos d'extracció d'aquest descriptor,
hem implementat dues formes. Una, la que recomana l'estàndard, que consisteix en una implementació top-down, mentre que per l'altra banda hem fet uns nous enfocaments que seran tant recursius com no recursius, que ja veurem a continuació, que consisteixen en tècniques bottom-up. Anem a veure la primera, la que proposa MPEG 7. Aquesta, com que és top-down, consisteix en començar amb un únic color dominant, que és el que ve donat pel centre de masses calculat en l'espai de color. A continuació, aquest es separa, es divideix en dos nous colors i en cadascuna de les iteracions es va buscant quin és el color que introdueix més error, que introdueix més distorsió, per tal d'aquest color separant-lo en dos nous. Aquí veiem un exemple en aquest pas on aquest color ha quedat mantingut, mentre que aquest, que és el que causava més distorsió, s'ha dividit en aquests dos. I així aniríem fent en cada pas fins a obtenir un resultat final de 8 colors dominants. L'altre procés d'extracció que hem implementat consisteix en el bottom-up. En aquest partim de 8 colors inicialment distribuïts uniformement en l'espai de color. El que fem és, a cada iteració, aplicar l'algoritme de Max-Lloyd per tal d'anar refinant l'assignació dels colors dominants. Veiem que en aquest cas, després de 6 iteracions, convergeix l'algoritme en aquests colors. Un cop ja explicada quina és la tècnica no recursiva, deixeu-me introduir la mateixa tècnica però vista des d'un punt recursiu. En què consisteix? Primer, presentar què és el BPT, el Binary Partition Tree. És una representació de la segmentació d'una imatge. És a dir, que si tenim una partició inicial de la imatge, representem cadascuna d'aquestes regions amb els nodes inferiors d'aquest arbre. Les unions de cadascuna de les regions es van representant amb nodes nous a l'arbre, el qual se genera com a unió de regió 1 i regió 2. En aquest cas, el node 3 representaria tota la imatge. Dit això, podem extreure utilitat d'aquesta representació d'una imatge. Per què? Perquè si tenim dos nodes 1 i 2, dels quals hem calculat el dominant color, ja tindrem uns valors als quals en podem treure profit per tal de calcular el dominant color del pare. És a dir, no cal que comencem a cegues, no cal començar amb una distribució de colors uniforme. Un cop ja presentat com s'extrau aquest descriptor, anem a veure com, donat dos dominant colors, com es comparen, quina mesura utilitzem. Si tenim un descriptor que fa referència al descriptor que ha estat extret de la query i un descriptor que fa referència al que ha estat extret de la target, primer definim un paràmetre D que consisteix en la distància, la norma euclídia, entre cadascun dels colors del primer descriptor amb cadascun dels colors del segon descriptor. Això ens permet definir uns paràmetres A, els quals hem de tenir present la idea que a partir d'un cert llindar T sub T, aquests paràmetres valen 0, mentre que quan estem per sota del llindar pren uns valors que van de 0 a 1, volem dir 1 que els dos colors són idèntics i 0 seria el cas que ja hem arribat al llindar. Un cop definits els paràmetres A, la distància que proposa l'estàndard MPEG 7 és la següent,